Bueno, sí, jo el que deia, no? Sí. Al final va haver de pagar totes les gambes, els sostres. No li veig, no li veig. Vaig a buscar alguna cosa per menjar, perquè si no sempre treuen coses de gordos. Una cosa integral. Tienes una rutina, tienes que salir de casa a la oficina, te vas a morir. Dos, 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 A, 1, 2, 3, 4. Enter. És bo. La segona hora, amb Quim Morales. De dilluns a divendres, d'1 a 2 del migdia, a RAC1.